setmana. Anem a veure com canvien els materials. Els materials poden canviar d'estat, de forma i de color. Qui? Anem a veure-ho. Diu, els materials es poden trobar en 3 estats diferents. Per exemple, l'aigua està en forma líquida, però quan se congela està sòlida i quan escalfa és en forma de vapor o de gas. Anem a veure uns altres materials que poden estar de maneres diferents. La pluja és aigua en estat líquid. Als llacs, als rius, als mars, l'aigua està líquida. L'aigua pot estar en estat gasós o vapor. Fixeu-vos, això sabeu què ha passat? És un volcà que hi ha aigua i ha calfat el magma, el volcà, per dins l'aigua i ix el vapor. La neu és aigua en estat sòlid. Les roques amb les que construïm els edificis són sòlides. Hi ha materials que es trenquen quan cauen o rebren un colp. I així tenim tot. Bé, anem a veure més cosetes. Diu, canvis de forma. Els materials poden canviar de forma quan s'aplica força. Per exemple, quan tirem alguna cosa, si ens cau alguna cosa a terra, pot caure i trencar-se. Quan volem, podem canviar l'estat per exemple, d'un paper o d'una bossa de plàstic quan l'arruguem o moldejar-ho com fem amb la plastilina. Diu, observa en la naturalesa, l'aigua es troba en 3 estats: sòlid, líquid i gasós. Anem a escriure-lo nosaltres. La pluja està en forma líquida. És un estat líquid. Líquid, tilde en la i. La neu està en forma sòlid. Té un estat sòlid. I tilde en la o. I el vapor és gasós. Un estat gasós. Perfecte. Anem a veure més cosetes. L'oxidació. Juguem amb els imants. Els imants, quin misteri! Estan fets de metall. Si hi acostes coses de ferro, les atrauen. Això és genial. El clip es mou. Que estrany. Es tracta d'una cosa fantasmal? Mirarem davall. Però si hi havia un imant. I així no acaba la cosa. Si 2 imants s'acostes, la part blava amb la part roja s'apeguen amb molta força. Però si canvies un poc i pegues la volta a un imant, blau i blau o roig i roig, mai ajuntar-se podran. Podeu provar-ho si teniu imants a la nevera. Diu, l'oxidació és un altre canvi que es produeix en els materials, sobretot quan estan a l'aire lliure. Quina llanda està més oxidada, esta o esta? Molt bé. La de la dreta s'oxida amb oxigen. Per això es diu òxid d'oxigen. Al pas del temps,
quan l'aigua té H2O, que du oxigen. Aleshores, fa que s'oxiden els metalls. Repte i experiment. Diu, aconsegueix un imant i col·loca en la porta de la nevera i a continuació col·loca-lo a la paret. Observa què passa. En cada cas hi anem a respondre. On s'enganxa l'imant? En la nevera o en la paret? I on se cau? Anem a posar de verd on s'enganxa efectivament en la nevera i anem a tatxar xisxes de roig on cau en la paret. I ja tenim tot per avui. Proveu lo dels imants. Agafeu amb un clip o algo o amb claus i a veure si podeu manejar-los i feu un poquet de màgia. Besitos!